l'objectiu d'aquestes sopars tertúlies és atensar el candidat que es presenta per a l'alcaldia o la candidata que es presenta per a l'alcaldia de la ciutat de Lleida, a la societat civil, al món cultural, al món empresarial i a la incertidumbre que té el ciutadà d'avui en dia de peu. Per tant, el que ens interessa és saber el cara a cara i el cos a cos com es veurà la Lleida del segle XXI, la que a nosaltres ens agradaria. I aquesta és la finalitat de la FECOI, és portar els candidats al seu local que ens expliquin la seva política cultural, la seva política urbanística, la seva política de ciutat de Lleida del segle XXI. Aquí al local de la FECOI, que m'han invitat a un sopar en el que he estat participant amb ells d'aquesta velada, que ha sigut molt agradable. Ells m'han explicat les seves inquietuds, jo les he donat les respostes a les preguntes que ells m'han fet i la veritat, he estat com a casa i he après molt del que fa aquesta gent, aquesta tasca que fan diària per fomentar tot el que és la cultura de Lleida i crec que fan una gran tasca dintre de la ciutat i la veritat és que ho tornaré a repetir perquè m'he sentit com a casa.